La nit de Sant Joan, d'Anna Canyelles, Roser Calafell i d'Editorial La Galera. La nit més curta de l'any, la revetlla de Sant Joan. Tothom hi és convidat, l'estiu ja és arribat. Pim-pam, la revetlla de Sant Joan. En Jan i la Valentina són al terrat de la veïna. Corren amunt i avall, que avui hi ha festa i ball. Pim-pam, la revetlla de Sant Joan. Menjaré coca de crema o qualsevol, no tinc problema. Jo de fruita o de pinyons i tastaré la de llardons. Pim-pam, la revetlla de Sant Joan. Llançarem coets i fonts, piules, traques i trons. Jo m'amagaré en un racó, que al pobre pelut li fan por. Pim-pam, la revetlla de Sant Joan. Jan, no deus pas tenir por. Què dius? Ja et dic que no. Ho faig pel pelut i pels gats. A ells els espanten els esclats. Pim-pam, la revetlla de Sant Joan. Ja cremen les fogueres, arreu s'alcen fumeres, el terrat ja està guarnit, ja ha arribat la gran nit. Pim-pam, la revetlla de Sant Joan. Garlandes i fanalets, l'aire és ple de xiulets, i en Jan, on s'ha amagat? Aquí hi ha el pelut i també el gat. Pim-pam, la revetlla de Sant Joan. Jan, Jan, on t'has ficat? Crida tothom esverat. El pelut molt eixerit troba en Jan a sota el llit. Pim-pam, la revetlla de Sant Joan. Jan, què hi fas a sota el llit? És que estava covardit. Però si no passa res, valent, el foc espanta molta gent. Pim-pam, la revetlla de Sant Joan. Que et facin por els petards no és pas cosa de covards. Som-hi, Jan, anem a ballar. La nit acaba de començar. Pim-pam, la revetlla de Sant Joan. Fogueres, coets i trons, coques de fruita i pinyons. L'aire fa olor de ginesta i la nit es vesteix de festa. Pim-pam, la revetlla de Sant Joan. I vet aquí un gos, vet aquí un gat. A què compte? S'ha acabat.